Benvingudes i benvinguts en un nou capítol de l'espai Gent de Plaça de la revista Castells. Els Minyons de l'Arboç són una de les colles històriques del panorama casteller. Nascuts al 1958, encara que van aturar l'activitat uns quants anys, s'han mogut amb la voluntat de mantenir els castells de 7 pisos. Fins i tot en l'època més recent han pogut assolir la torre de 7 i carregar el 4 de 8. El nostre convidat d'avui, en Pedro Osorio, és un casteller veterà de l'agrupació arbocenca. En primer lloc ha estat en Xaneta. També ha tingut l'oportunitat de prendre part en el concurs de castells de 1970 de la plaça de Braus de Tarragona i veure en directe el duel entre els nens del Vendrell i la colla vella dels Xiquets de Valls. Finalment ha ostentat la presidència de la colla i defensat sempre el llegat històric que té l'Arboç com a plaça castellera. Al Gent de Plaça d'avui fem un salt enrere, però també endavant en el temps, amb Pedro Osorio, expresident dels Minyons de l'Arboç. Pedro, benvingut al Gent de Plaça de la revista Castells. Bona tarda, David. Què tal? Com estàs? Bé, la teva trajectòria en el món dels castells és des de ben petit, d'en Xaneta fins a president, i encara avui en dia et mantens al capdavant dels Minyons de l'Arboç com a cap de canalla. Més de mitja vida lligada a la colla arbocenca. Com comença realment la teva vinculació amb els castells? Perquè tu ets nascut en un poble de Granada. Sí, jo sóc nascut a un poble de Granada, un poble que es diu Guadix, que doncs, el Pedro i la Maria doncs, van vindre a la immigració dels anys 60 i doncs, van portar una canalleta de 18 mesos i doncs, van vindre a viure a l'Arboç, i la manera ràpida, encara que jo era molt petit i que doncs, la majoria dels pares de l'època que portaven canalla, la majoria, si eren llestos, la majoria feien que els seus fills entressin directament doncs, en activitats, ja sigui castellera, ja sigui esbar, ja sigui futbol, ja sigui qualsevol activitat, teatre mateix, per agafar ràpidament la llengua, per agafar ràpidament la integració dintre del que és la vila de l'Arboç, no? Imagino que al llarg de la història, els Minyons de l'Arboç heu tingut fins a 3 fases. N'has vist de tots colors, no? Èxits, també alguna decepció, no? Però imagino que el fet de viure a la colla des de l'inici, això, doncs, d'alguna manera pesa, no? Sobre el castell. Bé, a l'Arboç tenim molta gent que encara actualment estan dintre del que és la colla i que pertanyen a l'època del 58. Fa 4 dies ens va deixar el Quimet, que doncs, era l'alegria de la colla, i doncs, les meves paraules per la família, amb suport i amb carinyo. El Quimet era una persona que va fundar, era un dels fundadors de l'any 58 dels Minyons de l'Arboç. Encara queden alguns companys que encara formen part d'aquella època i que són un pou de saviesa dintre de la pròpia joventut i la pròpia colla, doncs ja sigui el Salvador Bassas, ja sigui el Pep Gener, ja sigui el Joan Vallès, gent que de l'any 58 hi eren i que doncs, ens han transmès en antros a la gent jove. Jo no soc del 58, jo soc nascut al 60. Jo vaig començar amb el món dels castells gràcies a la meva tieta Lola. Doncs, ella em va comprar i a la família Vallès, que vam anar a viure davant per davant de casa seva. La meva primera camisa va ser una camisa del Eduardo Vallès, que es va desfer, i em van fer la meva petita, i doncs jo anava, com ara van la canalleta, doncs disfressats una miqueta de casteller, no? Ara els agrada disfressar més de diable. Doncs en aquella època no, en aquella època doncs, anaven disfressats una miqueta de casteller, i ens passejàvem per la festa major vestits amb la faixa, les espardenyes, que me les van portar de Barcelona, i doncs això va ser l'any 63. L'any 64 jo ja feia el pilar de 4 per sota.
Déu-n'hi-do, 1964 i al cap d'uns anys, sobretot centrant-ho molt, amb el concurs de 1970, on l'any passat, per exemple, es va fer aquest documental per commemorar els 50 anys d'aquesta lluita ferrissada que hi va haver entre la Colla Vella dels Xiquets de Valls i els Nens del Vendrell, però aquell dia a la plaça de Braus també hi éreu vosaltres. M'imagino que presenciau en directe, no? Devia ser una expressió explosiva, no? Forta, no? Tot plegat. Sí, home, hi havia 6 colles i de les 6 colles una era convidada, que era Barcelona. En aquell moment, doncs, ja la Moixerra no hi era, perquè a Can Jorba, que els Minyons de l'Arboç hi van anar als concursos de Can Jorba, concretament jo hi vaig anar als concursos de, per exemple, 1966, 1965, i doncs allí sí que es van poder enfrontar Vendrell i la Vella, que els va guanyar la Vella. Però, clar, l'Enxaneta d'Argent a Vilafranca van ser els concursos previs abans del concurs del 1970. I a l'Enxaneta d'Argent, a Sant Fèlix, com que era el concurs i Sant Fèlix que es feia l'actuació quan queia entre setmana, doncs la Vella no hi anava. Llavors, els Enxanetes d'Argent els van guanyar tots els Nens del Vendrell. I en aquella època, doncs, el famós Pilar de Sis, que el Jan Julivert, picant pedra, el meravellós cap de colla Jan Julivert, doncs, va portar els Nens del Vendrell allà on es mereixien els Nens del Vendrell, i el concurs de 1970, nosaltres, els Minyons de l'Arboç, per un poble tan petit com l'Arboç, doncs anar en aquest concurs que només hi havia 6 colles dintre del fet casteller, 6 colles, repeteixo, ara són 100, no sé si són 110 o 102, bueno, una barbaritat. Doncs en aquell moment els Minyons de l'Arboç ja hi eren, no? Per tant, doncs, aquesta responsabilitat d'un poble tan petit com l'Arboç, doncs anar a lluitar amb aquelles colles tan importants, ja sigui a Barcelona, ja sigui els Xiquets de Tarragona, ja sigui els Nens del Vendrell, doncs, home, era molt, molt, molt rellevant per un poble com l'Arboç. I m'imagino que dificultats tècniques del dia a dia, no? En una colla d'un poble tan petit, en aquella època on tampoc la tècnica estava tan interioritzada com ara, m'imagino que es feien mans i mànigues per poder tenir tothom a plaça i a l'assaig en el dia concret, no? Bueno, en aquella època jo me'n recordo que els assajos hi havia molta, evidentment no hi havia dones, i llavors hi havia molta responsabilitat i doncs les diferents famílies que portaven la colla, ja siguin les famílies de Cal Feliu, o l'expresident, el Salvador Torres, o la família Vallès, o, per exemple, fins i tot el mateix Lluís Lirón i el Fabra, el Llorençó, ens venien a nantros, venien de Valls i ens ensenyaven i ens deien a polir defectes i ens ensenyaven a com fer diferents maneres d'aconseguir les fites que en aquell moment, el nivell que en aquell moment tenien els Minyons de l'Arboç. També t'haig de dir que l'any 1968 els Minyons de l'Arboç per un Sant Fèlix van quedar per davant de Castellers de Vilafranca. Doncs Castellers de Vilafranca els hi va caure 4-8 i l'intent de 2-7 i els Minyons de l'Arboç en aquell moment van poder fer el 3-7, el primer 4 amb el Pilar descarregat, un intent de 5-7 i el Pilar de 5 carregat. Per tant, nosaltres van quedar per davant. O sigui que les 3 colles van ser Vendrell, que va guanyar l'Enxaneta d'Argent l'any 68, Minyons de l'Arboç i Castellers de Vilafranca. I l'estimat Eloi Miralles, sempre parlem d'aquesta fita arbocenca. Parlaves també de diades com Sant Fèlix, del concurs del 70 també n'hem parlat, també de Can Jorba, no? Dels concursos de Can Jorba que també vas poder presenciar. Els concursos de Can Jorba per la gent de l'Arboç era una excursió meravellosa, anar a Barcelona a participar en un concurs i portar amb orgull el cartell de la vila de l'Arboç, que en aquell moment es deia Arboç del Penedès. I era un orgull portar aquell cartell, tenim fotos, tenim records, gràcies al nostre president i amb el Jaume Ventura i amb el Laura Inglada, que estan fent un treball de recerca de fotografia castellera, de dades, i volen matricular
totes les fotos, totes les dades per any i fetge. O sigui, estan fent una recerca de dades superimportant. Això anirà a una pàgina web i tothom podrà consultar tot el que és el fet casteller de l'Arboç de l'any 58 fins al 2019. I, el 2020 no hem pogut fer castells, el 2019 va ser l'últim any, i suposo que aquest any, si no a finals d'aquest any, l'any que ve, tornem a reprendre l'activitat castellera, que jo sempre dic el mateix. Si les guerres no han pogut acabar amb el fet casteller, doncs el Covid no crec que pugui acabar amb el fet casteller. O sigui, es començarà a fer castells quan es pugui, quan la immunitat de grup es pugui, i a poc tornarem a les places, tornarem a sentir el so de la gralla, tornarem a lluir la camisa, que en aquest cas els Minyons de l'Arboç la porten vermella, i per alguna raó és que la portin vermella. L'etapa més actual dels Minyons de l'Arboç és sobretot amb el 4 de 8 que es va carregar el 2012 a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès, i també abans la Torre de Set, que has pogut també descarregar, també victòries en el concurset de Torre d'Embarra. Amb més gent, potser els Minyons de l'Arboç s'haurien pogut consolidar com a colla que fa el 2 de 7, 4 de 8 i potser tirar una mica més enllà, tenint en compte la importància de la població i la tradició castellera que hi ha? Vist en perspectiva és difícil, vist en perspectiva. Sí que és veritat que nosaltres hem tingut un grandíssim cap de colla, el Josep Maria Vera, i uns grans equips de joventut que en aquella època es tiraven de la gent veterana. Sí que és veritat que el nostre estimat José María Trejo, que anava segons d'aquest 4 de 8, té una dita que diu que som el poble més petit que ha aconseguit el castell més gran. Llavors, jo li haig de donar la raó, però mantindre el nivell de colla de 8 per una població com l'Arboç és difícil. És difícil. I sí que és veritat que hi ha molta afició als castells a l'Arboç, però poques camises. I això és un problema seriós, perquè ara actualment amb una 60ena de castellers difícilment es poden fer castells d'aquest nivell. Sí que és veritat que els Minyons de l'Arboç tenen 3 concursos de Torre d'Embarra, tenen un 4 de 8 carregat a Vilafranca. A veure, a mi m'agradaria veure el 4 de 8 a l'Arboç, però es va donar la circumstància que es va carregar a Vilafranca, que va anar d'un pèl. Mira, el tinc aquí, aquest 4 de 8, va anar d'un pèl de poder-lo descarregar. Diada de Sant Miquel. Sí, diada de la colla vilafranquina, colla que ens estima una barbaritat, que gràcies al Toni Bach i al seu equip l'Arboç és plaça de 10, i això aprofito per sempre, a més ho dic, i ho dic amb la ràdio, ho dic a les entrevistes, l'Arboç és plaça de 10 gràcies a l'equip, els castellers de Vilafranca, l'equip de Toni Bach i el Toni Bach, perquè va fer plaça de 10 i que l'Arboç, com a plaça castellera, s'ho mereix. Ara parlarem dels resultats de la plaça de l'Arboç, del carrer Major, on, Déu-n'hi-do, les grans actuacions, i en l'època que fins i tot vosaltres estàveu aturats, durant 18 anys, les colles van respondre d'una manera molt forta, no? A l'Arboç, fins i tot un any que les joves de Mana Sant Fèlix et plantava la tripleta, i a partir d'aquí també més endavant, el que deies, no? Els castellers de Vilafranca fent plaça de 10, 5 de 9 de la Jove de Tarragona, 2 de 8 net, 4 de 9 amb el Pilar, de la Colla Vella. La veritat és que... S'ha de treure el barret. Primer, si l'Arboç té el nivell casteller que té gràcies a les colles que venen per la Festa Major de l'Arboç, és perquè tenim un alcalde que s'estima molt els castells, perquè teníem un director de plaça que contactava amb les millors colles, que era el Joan Serres, parlava amb les millors colles. Sí que és veritat que d'uns anys cap aquí la colla jove Xiquets de Valls ha perdut la plaça perquè hi va haver unes circumstàncies que
que bueno, doncs, es va introduir la colla jove de Tarragona, que també s'ho mereix, i que ha fet uns grans papers. Sí que és veritat que tenim una diada el dissabte de Festa Major de l'Arboç, que les tres mateixes colles actuen i que el dia següent han de vindre a l'Arboç, i que doncs, això pot condicionar el nivell de l'actuació a l'Arboç. I, evidentment, tant la Vella, que s'estima l'Arboç com si fos plaça pròpia, tant la Vilafranca, que estan a tocar de l'Arboç i venen... Només ve un autobús, que és la canalla, que venen, els porten concentrats, i el reste ve tot Vilafranca en cotxes particulars, i la jove de Tarragona, que també s'estima molt la plaça de l'Arboç, i que, evidentment, no solament hem de parlar del 3 de 10 de Vilafranca. L'últim any, la Vella va fer un 2 de 8, que és una barbaritat de 2 de 8, que era una autèntica postal i que doncs, s'ha d'agrair molt, i s'ha d'agrair molt també a les autoritats polítiques, al nostre alcalde, el Joan Sans, que puguin fer aquestes contractacions d'una diada castellera. Has de pensar que l'Arboç, la Festa Major de l'Arboç, és patrimoni nacional. I la diada castellera és una diada al marge del que és la Festa Major, perquè al ser patrimoni nacional no pot actuar cap entitat que no sigui pròpia del poble. O sigui, és difícil. Llavors, has de parar la Festa Major i has de fer una diada castellera a part, no? I llavors és això, la diada de l'Arboç és una diada castellera integrada, evidentment, dintre del que és la Festa Major de l'Arboç, però que amb un nivell i amb una patxoca que l'Arboç, a part de que s'ho mereix, doncs, evidentment, els mitjans de comunicació fan ressò i fan la publicitat i es dona en directe, que coincideix amb altra diada també important, que és Igualada, on actua la colla jove Xiquets de Valls, i que fan connexions d'aquí cap allà, cap aquí, i la gent del treball que està fent TAC12 i les televisions comarcals doncs fan una feina dintre del que és el fet casteller molt rellevant. El Carles Cortés, el Biel Duran, l'Aina Mayol, tots fan unes diades meravelloses i acosten a la gent al fet casteller, que molta gent a vegades, doncs, la gent gran no gosa, perquè a vegades les diades s'allarguen, no gosa anar a la plaça, però ho pot veure tranquil·lament des del sofà de casa. I, doncs, també d'aquí venen també, per exemple, els drets d'imatge, els problemes dels drets d'imatge, que ja està solucionat, Sí, gràcies a Déu, gràcies a Déu. Sí, parlant també de l'Arboç, l'únic potser contra que té és l'horari, no? Hem sentit, no crítiques, però per gent que potser no ve a plaça perquè és en un horari que fa molta calor al mes d'agost i el que dius tu, no? S'ho mira per la televisió, pel fet que hi ha un seguici molt gran, no?, a l'Arboç, i això fa que potser la diada comenci. Sí, perquè doncs, el seguici que tenim a l'Arboç és un seguici molt rellevant, molt important, doncs, igual que el seguici que té Vilafranca, que és molt rellevant, molt important, i doncs, potser s'haurien de buscar les maneres de, no sé si escurçar-lo o no sé si començar tot una mica abans. Jo la solució no la tinc. Jo, Déus en guarda, dir-me que jo pugui dir que els bastoners de l'Arboç no ballin a la seva festa major perquè són els millors del món. O, per exemple, doncs, els Diables de l'Arboç, que he de dir de la carretillada de l'Arboç, no? Sí, els Diables de l'Arboç, que són els millors diables de Catalunya i del món. O sigui, jo no sóc ningú per condicionar la festa major al seguici de l'Arboç, ni molt menys, al contrari. No sé, s'hauria de buscar alguna solució o, no sé si suprimir alguna colla o buscar una solució més començar abans o, no sé, jo la solució no la tinc. A vegades també us heu mostrat molestos, no?, amb els mitjans de comunicació, no?, del fet que només es parli de les 3 colles convidades i no dels Minyons de l'Arboç, per diferència de nivell, no? A veure, és molt fàcil. És molt fàcil. Els Minyons de l'Arboç, a la seva festa major, han d'actuar. Que actuen amb les 3 rondes,
no t'ho sé dir. El que sí t'he de dir és que, evidentment, tot s'allarga i doncs, potser el nivell de la colla de l'Arboç potser no es diu amb els transatlàntics que tenim al costat, que és Vilafranca, la Vella, ja sigui la jove o ja sigui les joves en el seu moment. Tenim verdaders transatlàntics, però l'Arboç, els Minyons de l'Arboç, quan actuen a la seva festa major, ho donen tot, i tot és tot, i a vegades encara més del que podien donar. I, evidentment, a la nostra festa major, els Minyons de l'Arboç, després de 19 anys, quasi 18 anys de no tindre colla, doncs es mereixen actuar a la seva festa major. La solució? Doncs no ho sé, no sé quina és la solució, però, evidentment, doncs, si dintre del que és la rellevància de la festa major de l'Arboç, els Minyons de l'Arboç no poguessin actuar, seria un greuge comparatiu i seria Home, crec que seria una gran pena, no? Anem a l'època actual. Portem parats més d'un any per culpa d'aquest maleït coronavirus, no?, que ha paralitzat el món casteller. Però bé, les colles segueixen actives en el que és les iniciatives socials i vosaltres, des dels Minyons de l'Arboç, heu fet una excel·lent feina també en xarxes socials, en coses solidàries i també en l'aspecte radiofònic, no?, en un programa que es fa per Ràdio l'Arboç, que el condueixes tu mateix, amb l'objectiu de mantenir viva la flama, no?, encesa la flama, per poder tornar el més aviat possible, no?, i seguir parlant de castells, que l'Arboç sabem que us agrada molt, no?, tot això. Bé, aquest programa de ràdio ja ve de 2 programes anteriors de ràdio, és la continuïtat, és el tercer conductor, en aquest cas jo, el havia portat el Joan Vallès, Premi a la Trajectòria. Joan Vallès, una persona estimadíssima, no solament a nivell casteller, sinó a nivell personal, i que és una persona que portava aquest programa. Després el va agafar el Pep Gener, que també el va portar durant un temps i que també doncs, era una altra dinàmica de programa, doncs, més aviat de donar a conèixer les diades, les dades, els castells que feien cada colla. Era un programa més aviat de dades i doncs, el Joan Vallès era més aviat històric, més aviat un programa, doncs, fins i tot que es parlava de poesia castellera. I, doncs, me'l van oferir a mi, jo no ho tenia gens clar de que hagués pogut portar un programa de ràdio, no he fet ràdio mai en la meva vida. Sí que he fet teatre, però no he fet ràdio. I una miqueta t'ha de donar aquesta llibertat de poder xerrar davant d'un micròfon, amb la llibertat de jo el que volia fer era tipus tertúlia, tipus xerrada de cafè, el que estem fent tu i jo ara, doncs, parlar de castells i parlar, doncs, aquest programa el vam batejar com La veu dels Minyons. La primera hora, primer vam fer un programa d'1 hora, després vam allargar 1 hora i mitja, ara és 1 hora i mitja, i la primera hora es dedica a gent de la colla, gent convidada que parla de castells, que ja sigui gent veterana, ja sigui gent no tan veterana, ja sigui gent recent, ja sigui canalleta dels Minyons de l'Arboç, ja sigui... I la segona mitja hora doncs, es convida amb una persona de rellevància dintre del fet casteller, doncs, què et puc dir, des de l'Eloi Miralles mateix, el Pere Ferrando, el Toni Bach, l'Albert Martínez, Xavier Brotons, l'Helena Llagostera, el Quico Pino, i jo estic molt content que hagin acceptat tots poder participar en aquesta ràdio modesta, una ràdio l'Arboç, que doncs, parlem de castells i fem bullir l'olla perquè el que hem de fer ara és això. Presentacions de llibres, programes com la revista Castells, que és el que estàs fent tu, doncs, parlar de castells i que doncs, bueno, també donar la rellevància, per exemple, a la solidaritat que té, per exemple, el programa que ha fet els Nens del Vendrell, de recollir ordinadors per la canalla que no tenen l'ordinador a casa i que han de seguir les classes, per exemple, online, no? Doncs poder aconseguir 50 o 55 ordinadors per una canalla que no té ordinador a casa i això ho faci una colla castellera com els Nens del Vendrell, està molt bé. I que parlin amb les autoritats i que parlin amb ordinadors que estan una miqueta obsoletos i que canviant la placa base o posant-los a l'ordre del dia, doncs aquesta canalla tinguin ordinadors per poder fer les classes online a casa seva. I això ho fa una colla castellera.
Llavors, les colles castelleres no solament fan castells, fan solidaritat, fan família i fan el que és una colla on hi ha gent de tota creença, de tota cabuda, de tot llenguatge, i amb respecte doncs, arribem a fer el que fem, que és una gran família castellera. I això és força important i força rellevant. I a partir d'aquí, tothom diu, com serà el futur? Quan tornarem a fer castells? Ja per anar acabant aquesta conversa. Ets optimista, ets pessimista? Sí. Ho has començat a introduir, no? Que tornarem segur perquè hem viscut guerres, no? Però t'atreveixes a donar una data de tornada? Jo començarem a fer castells de la mateixa manera que hem deixat de fer castells. Primer amb la canalleta, fent ensajos de grup petits, després començarem a fer castells de petits i després començarem ja en grups més grans. Sí que és veritat que fins que no tinguem la immunitat de grup, doncs és difícil. Mira, jo tinc 60 anys i jo ja estic vacunat de la primera dosi. I jo des d'aquí aprofito aquest programa perquè la gent es vacuni, que no tingui por. A mi m'han posat AstraZeneca i no passa res. Jo estic perfecte. I si diuen que la segona dosi no s'ha de posar, no es posi. Però si diuen que s'ha de posar, jo me la tornaré a posar. I no passa res. Jo prefereixo que dintre del que s'està parlant 1 milió de persones puguis tindre un petit problema o un problema, 1 milió de persones, que no passar el Covid. Perquè amb el Covid te'n pots anar. I amb la vacuna, doncs, mira, crec que la responsabilitat dintre del que ara s'està volent fer un programa amb 450 castellers per mirar d'aconseguir a veure com afecta dintre del que és una colla petita, una colla més gran, la immunitat de grup. Jo, fins que no s'arribi la immunitat de grup, és difícil. Que s'arribarà, segur. Que costarà, també, perquè t'he de dir que aquest 2020 i potser fins i tot aquest 2021, els Minyons, i no solament els Minyons, els castellers han descobert una cosa, que a l'estiu es poden fer vacances. I llavors la gent que a l'estiu se n'ha adonat que hi ha altra vida, altres vacances, la gent té família i han descobert fins i tot altres esports, la bicicleta, fins i tot altres maneres de tindre vida social. Home, els que portem els castells en vena serà difícil que ho deixem. I els altres, a poc s'aniran enganxant. I les colles grans de seguida agafaran nivell. Les colles grans, no hi ha dubte que de seguida agafaran nivell. I les petites els hi costarà potser una mica més, però els Minyons de l'Arboç jo t'asseguro que a l'Arboç es tornarà a sentir el so de la gralla amb els Minyons de l'Arboç i a la seva festa major. Molt bé, doncs amb aquest missatge optimista del Pedro Osorio, actual cap de canalla dels Minyons de l'Arboç, també expresident. Gràcies, Pedro, per haver acceptat l'entrevista del Gent de Plaça de la revista Castells i esperem que ben aviat ens puguem retrobar a plaça i també al local d'assaig. Doncs voldria acabar primer donant-te les gràcies per haver-me trucat i segon donar aquest missatge optimista a tots els castellers, a tota la gent que s'estima els castells, que s'estima el país i que s'estima la tradició. I vull acabar, doncs, com acabo el programa de la ràdio, dient sempre el mateix. Sigueu bons o castellers. I aquesta frase té un significat. Molt bé. Molt bé, doncs, gràcies.